Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui tornem a estar a Minecraft després de quasi 2 mesos. Hi ha una cosa que no m'agrada i és que els cultius estan aquí i sé que aquí em mataré, per tant el cofre que hi ha, per cert, està buguejat el cofre, no sé què he fet. M'enduc això, veieu? Tinc el cofre a tope buguejat. Hem de replantar els arbres, seria important. I els cultius els vull treure d'aquí, però primer farem així, així i així. Pam. No! I ara que he tret això d'aquí, a veure, així m'he deixat de fer una aixada. Veig que allà hi ha una altrilla, suposo que hi haurem d'arribar, però més endavant. No caiguis, Eva. Meva, vale. Posarem els cultius aquí. M'agrada més. Piu, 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 piu. Tenim una vaca que he vist per aquí. Àlex. No sé si és un vacu o una vaca, però no passa res. Anem a per l'altre arbre. Trap aquí para obtener piedra. Gràcies, hombre. Escolta'm, però si és hierro, no tinc pedra. Calla, encara podria aconseguir-lo. Ja veuràs. Anem a fer un invento. Canviarem això. Trec aquesta i aquesta. Ara recullo 3 de pedra. Veieu? Si és que sóc una fiera. I ara tenim 3 i ja podem agafar el primer... Ah, sí, aquí tenia pedra, seria inútil. Així, ja tenim directament aquest pic. Aquest pic caca. M'enduc ja el primer ferro. Primer que pico... Ah, no, primer que pico no. Bueno. I se'm crema. Ara vinc, anem a picar pedra. Vale, a veure. Bueno, tenim 12 de pedra, que crec que no anem enlloc amb 12 de pedra, però ara em dedicaré a veure. Amplio la illa. El que faré ara és treure tota la terra que no necessiti, com aquells 3 blocs d'allà, talaré aquest arbre, i això, i ampliaré l'illa als 12 blocs que he aconseguit i aquests 11 no els faré servir, crec, ara. I posaré valles, perquè sé que cauré en algun moment o altre. I no vull que la vaqueta, que no sé on és, està aquí. Ah! Què fas aquí? Puja, Àlex. Avall no, eh? Has de pujar, eh? Com m'has baixat aquí? Puja, va. Àlex. Vinga, va. T'has boquejat. Va, amunt. Molt bé. Vale. Càmera ràpida. On? Ara toca construir la illa. A veure... Aquí ho he ampliat per aquí perquè al tallar l'arbre... Al talar l'arbre... Com anava dient? Al talar l'arbre, suposo... És que... Vale, concentrem-nos. Al talar l'arbre, tot el que caigui ha de caure a sobre, perquè si no és una tonteria. M'ho he entès, no? Espera que sí. Amplio per aquí, sí. Així, així. Així. I què ho faig amb fusta? Mireu. Sí, ho farem amb fusta. Àlex, sempre allà, tia. O tio, no sé, és una vaca, però es diu Àlex. Àlex també és nom de noia? No ho sé. D'Alexandra, no? Potser. Algú coneix alguna noia que es digui, en blanc que li diguin Àlex? És que no sé si és nom de noia, també. Sale, m'he buguejat. Ai, que he descobert que no sabia que hi havia una mina aquí sota. Vale, i el nen allà. No, és una gran mina, que diguéssim, no és... Però tenim uns bolets i unes lianes. Tornem a pujar. No sé com he acabat jo aquí baix. Vale, fem així. Ala, tot al voltant de fusta quedaria superbé, no? Jo crec que sí. Tot al voltant així de fusta. L'arbre. 2, 4. Hosti, tu. Esqueixos de bedoll. Un aquí. I un aquí. I un aquí. I un aquí. Vinga, a veure si creixen. Així, estupendo queda això.
Per al pròxim episodi intentaré tenir tot al voltant de l'illa amb fusta, perquè és, bueno, eixamplar l'illa, vull dir, necessitem que sigui més gran perquè jo sóc bastant patosa i sé que cauré en algun moment o altre. I el pròxim dia, només hi haurà el pròxim dia si arribem a 6 likes, d'acord? Avui que tornem al Minecraft, el pròxim dia anirem a l'illa de sorra que tenim aquí al costat. Al desert, on hi ha una planta que podria ser un àrbol de jungla, perfectament, crec jo. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo i sabeu si és així, li dono un like, us subscriu i activeu la campaneta per rebre notificacions de quan pensi el pròxim vídeo. Si creieu que algú li pot interessar, el podeu compartir i ara sí, fins una altra.